Bé, jo penso que els continguts oberts són definitivament una oportunitat per les universitats, no només a distància, sinó també per les universitats en general. Perquè ens permet mostrar a tothom, a través de la xarxa, la vàlua, el rigor i la qualitat dels nostres continguts, no? En aquest sentit, nosaltres estem, vaja, compromesos amb aquesta política i creiem que és un benefici tant per la universitat en general, per totes les universitats, com per la població. De fet, els continguts oberts, com el programari lliure, són més que res una exigència ètica. Perquè permeten justament mostrar també el valor de la feina que fem de la nostra acció docent, és a dir, el paper del professor, no? No hem d'oblidar que el coneixement és patrimoni de la humanitat, que l'hem construït a partir del que ens varen trobar quan vam arribar i que la nostra funció és corregir-lo, augmentar-lo i passar-lo a les generacions posteriors. I això, aquesta feina col·laborativa, és pràcticament impossible si no és en coneixement lliure. Nosaltres considerem que aquesta política d'accés obert és la política del futur. Aquest mandat, d'alguna manera, primer, posa ordre a un conjunt de coses que nosaltres pensem que són bàsiques i fonamentals, però també, d'alguna manera, dona carta de naturalesa al que des del sistema s'afavoreix. És una aposta també i una decisió coherent amb els nostres principis i que el que ens ha permès és, evidentment, donar molta més visibilitat i posicionament a les nostres revistes. I nosaltres els nostres recursos d'aprenentatge ja estem fins i tot superant, diguem, la terminologia de materials, no? O sigui, estem parlant de recursos d'aprenentatge perquè poden ser de moltes menes, siguin escrits, siguin visuals, siguin auditius, etc. De totes maneres, tampoc no hem de perdre de vista que la tendència aquesta d'obrir el coneixement, d'obrir els continguts, és una tendència que és imparable i té abast mundial. La UOC ja va fer una aposta fa temps per adoptar la llicència Creative Commons a totes les nostres revistes i crec que és una aposta que s'ha mostrat força exitosa. És a dir, des del Consell Interuniversitari de Catalunya, des del SIC, diguéssim, ja s'han impulsat un conjunt de mesures que afavoreixen aquest accés. Per tant, nosaltres, en tant que membres del sistema, diguéssim, hem de ser coherents amb això, no? Per més coneixement que hi hagi en el si d'una institució, sempre n'hi ha més fora. Aleshores, podem prendre dues actituds. Una és quedar-nos amb el que som i el que tenim i aguantar amb allò, o bé obrir el que nosaltres tenim i prendre avantatge del que hi ha també a la resta del món. Creiem que han d'estar a la màxima disposició, repeteixo, no dels nostres estudiants solament, sinó de tots aquells que se vulguin acostar al saber. Bàsicament explicant molt bé que efectivament no és una amenaça, sinó que és una oportunitat, per tant, que ens convé comunicar que aquesta idea de que no hi ha possibilitat ja de que una sola institució, una sola persona per ella mateixa pugui abastar tot allò que cal abastar. Això també redunda en benefici d'una millor qualitat i, per tant, també en benefici de la universitat, perquè si l'autor també sap que això tindrà una difusió pràcticament mundial, segurament també tindrà un incentiu més per fer-ho el millor possible. Jo crec que un valor afegit que per un autor hi ha en aquests moments és justament la visibilitat que li dona la publicació en revistes de codi obert, perquè això permet l'accés al text complet de l'article, del paper, des de qualsevol lloc i sense necessitat d'haver de pagar cap tipus de requeriment o d'accés, no? I que, a més, és un, de fet, és, diguéssim, forma part de les nostres responsabilitats en tant que investigadors, docents, etc., que fem la nostra feina amb finançament públic. I, per tant, hem de retornar a la societat allò que nosaltres fem. El coneixement avui dia ja no té fronteres. I, per tant, posar límits i amb l'accés en aquests recursos no té cap mena de sentit, perquè l'important no és tant el recurs en si mateix des del punt de vista de la universitat. I ens hem d'adaptar en aquesta nova tendència, en aquesta nova metodologia de fer les coses. Que de fet no és tan nova, vull dir, no és aliena a la forma en què han procedit històricament la humanitat amb el coneixement, en construir el coneixement, l'han construït d'aquesta forma. Beneficis tots, eh? És a dir, començant per difondre i visibilitzar la feina que fem a la universitat, tant en l'àmbit de docent com en l'àmbit
de la recerca i la innovació. I també, sobretot pels nostres estudiants, un millor accés a tots aquests recursos. Millor accés en el sentit de que sigui obert, per una banda, però també de la multicanalitat que els hi estem oferint. És a dir, ells poden accedir o podran accedir, en alguns casos, a través de l'ordinador, dels iPads, dels iPhones. La UOC ha fet una acció coherent amb la decisió de la publicació en accés obert de les seves revistes científiques. Aquesta opció, a més, la posiciona internacionalment en tant que ha demostrat, diríem, que es pot treballar amb rigor i amb un treball de qualitat, amb les avaluacions i amb els referis i amb el procés de publicació d'una revista. Com també conèixer què fan els altres i establir ponts, és a dir, fer xarxa, que en definitiva és una manera absolutament convenient de tirar endavant, sobretot en una institució com la nostra. I és visibilitat, és augmentar encara més el prestigi que tenim en les coses que fem, donar la imatge aquesta de que som oberts, realment, que fem honor al nom.